En Joan Petit quan balla, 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 balla. En Joan Petit quan balla, balla ben dit, dit, dit. Així balla en Joan Petit. En Joan Petit quan balla, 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 balla. En Joan Petit quan balla, balla ben sa mà, en sa mà, mà. En dit, dit, dit. Així balla en Joan Petit. En Joan Petit quan balla, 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 balla. En Joan Petit quan balla, balla ben colzó, en colzó, colzó, colzó. En sa mà, mà. En dit, dit, dit. Així balla en Joan Petit. En Joan Petit quan balla, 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 balla. En Joan Petit quan balla, balla en cap, cap, cap. En colzó, colzó, colzó. En sa mà, mà. En dit, dit, dit. Així balla en Joan Petit. En Joan Petit quan balla, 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 balla. En Joan Petit quan balla, balla en peu, peu, peu. En cap, cap, cap. En colzó, colzó, colzó. En sa mà, mà. En dit, dit, dit. Així balla en Joan Petit. En Joan Petit quan balla, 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 balla. En Joan Petit quan balla, balla ben cul, cul, cul. En peu, peu, peu. En cap, cap, cap. En colzó, colzó, colzó. En sa mà, mà. En dit, dit, dit. Així balla en Joan Petit.